Bona tarda, amigues i amics. Tinc el plaer de començar una nova sessió de la Societat Catalana d'Economia, que aquesta vegada es dirigeix a un tema molt actual i per la qual tenim també un ponent molt prestigiós. El tema és, com veieu en el títol, Next Generation, una oportunitat històrica, que es refereix a la utilització dels fons de la Unió Europea, anomenats Next Generation EU, per tal de reconstruir i reconduir l'activitat econòmica dels països de la Unió Europea. Ens en parlarà Miquel Puig Raposo. Moltes gràcies, Miquel, per acceptar la nostra invitació. Abans de començar, per això, voldria dir dues coses referents, una a la Societat Catalana d'Economia, i és que tenim un proper acte el dilluns 22 de març, en el qual farem memòria d'un company nostre, desaparegut fa uns 4 mesos, que és l'Ignasi Ferreres i Butxaca. L'Ignasi Ferreres i Butxaca és un economista, és membre o era membre de la Societat Catalana d'Economia, i aquest senyor, o aquest xicot, perquè és més jove que jo, i per tant és un xicot, doncs va treballar primer al Servei d'Estudis, a la Caixa de Pensions, després va treballar amb alts càrrecs de la Generalitat de Catalunya, ocupant durant molts anys el càrrec de conseller de Treball, després va tornar a Caixa amb el sentit de presidir l'Associació de Treballadors de Caixa de Pensions i després, quan es va jubilar, va crear el que se'n diu el Centre d'Estudis Econòmics i Socials. Ell va ser el fundador, va ser l'ànima i va, des d'aquest lloc de president del Centre d'Estudis Econòmics i Socials, va promoure doncs, molts estudis, moltes conferències, molts diàlegs sobre els temes econòmics i socials, centrant-ho sempre en un tema important que per ell era cabdal, que és la persona. La persona com a motor, com a destí i com a objectiu de tota l'activitat econòmica i social. En aquest sentit, doncs, el dia 22, a les 6 de la tarda, també tindrem una reunió telemàtica, una sessió telemàtica dedicada doncs, a reconstruir i dedicar a memòria d'en Ignasi Ferreres i Butxaca. Aquesta és la primera observació. La segona es refereix a la conferència d'avui. Es refereix a que en Miquel Puig farà una exposició del tema del que tractem i al final li donarem ocasió de que fer-li preguntes i de que les contesti. Però totes aquestes preguntes i les respostes no, però les preguntes han d'anar canalitzades a través de la icona que teniu en l'ordinador que posa chat. Aquí en el chat, per tant, heu d'escriure les preguntes que li voleu fer amb ell. Si n'hi ha alguna a mi, també me la dediqueu. Però crec que l'important és que parli ell. Bé, i si em permeteu, faré una breu síntesi de qui és en Miquel Puig i Raposo, que crec que tots els que us heu apuntat el coneixeu força bé, però obliga sempre el presentador a dir alguna cosa, perquè si no faig un mal paper. En Miquel Puig i Raposo és un tarragoní d'una mica més de 60 anys, doctor estudis en economia primer a Madrid, després a Barcelona, doctor a la Universitat de Barcelona, va ampliar estudis al Massachusetts Institute of Technology, va ser professor de titular de teoria econòmica i la seva faceta professional, diguem-ne, ha tingut 4 aspectes. Un, l'acadèmica, com he dit, ha sigut professor de titular de teoria econòmica i també professor associat de mercat d'infraestructures i cooperació públic i privat, això ja a la Universitat Pompeu Fabra.
Després ha tingut una trajectòria a l'administració pública, com a treballant en el Departament d'Indústria i Energia de la Generalitat de Catalunya, on va ser director general de Seguretat i Qualitat Industrials, director general d'Indústria i, finalment, secretari del Departament. En aquest sentit, va ser després president del Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació. També dins de l'administració pública ha sigut director general de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió i, per tant, la seva activitat pública. I també va assumir, durant uns anys, la direcció de Televisió de Catalunya. Després, a part la qüestió acadèmica i la trajectòria a l'administració pública, també ha treballat en l'àmbit privat, ha estat consultor independent, ha treballat de director general d'una filial d'Abertis dedicada als aeroports i actualment és director general del Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya. També ha col·laborat, i els que veiem de tant en quant Televisió de Catalunya, TV3, doncs hem vist que ha col·laborat molt en els diaris Ara, La Vanguardia, Catalunya Ràdio i a tertúlies de Televisió de Catalunya. I també la quarta faceta, més privada, és que és un viticultor aficionat i té vinyes a Falset. És a dir, també col·labora, diguem-ne, amb l'ecologia. I per últim, amb la banca política, actualment és també, a part del Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya, és també regidor de l'Ajuntament de Barcelona per Esquerra Republicana de Catalunya, havent jurat el càrrec l'any 2019. Publicacions. Té un llibre que va publicar l'any 2013 i que l'any 2015 la Societat Catalana d'Economia va premiar amb el Premi Catalunya d'Economia 2015. És aquest llibre, La sortida del laberint. El tècnic l'ha posat aquí, el camí per superar la crisi creant llocs de treball decents. Jo us diré que el tinc, com us he ensenyat, l'he llegit i us el recomano. És un conjunt de reflexions molt vàlides, encara que siguin de l'any 2013. L'any 2021 segueixen sent vàlides perquè els problemes inclús potser són una mica més greus que en aquella època. Però ell parla de la sortida del laberint i les receptes que dona són francament d'interès. Potser a vegades falta una mica de voluntat política per aplicar-les. Té altres llibres, va col·laborar amb en Modest Guinjoan i en Xavier Quadres en el llibre Com Àustria i Catalunya. També l'any 2015 va escriure Un bon país no és un país low cost i La gran estafa. També continua sé que treballant en aquests temes, però això ho deixo que us ho digui ell perquè ho coneixerà millor. Jo només us recomano que el seguiu i que el llegiu. I ara, en aquest moment, us demano que l'escolteu. Miquel, et passo la paraula amb tot afecte, agraint-te novament la teva immediata disposició a col·laborar amb nosaltres i presentar-nos aquest tema del Next Generation EU, una oportunitat històrica. Tens la paraula. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per aquesta amabilíssima presentació i espero no defraudar aquestes expectatives generades per l'amic Eduard Arruga. Gràcies, insisteixo, gràcies per l'oportunitat i gràcies per la presentació. A veure, se m'ha demanat que parli dels fons Next Generation. Efectivament, jo formo part d'un grup de persones que el govern de la Generalitat ens va demanar fa 3 o 4 mesos que l'assessoréssim en aquest assumpte, perquè és un assumpte molt important. El govern, no cal ni dir-ho, estava ja ocupat en altres temes. Ara posem un cap més i volien una opinió independent. I nosaltres ens hi vam prestar, naturalment, vam fer un informe al mes de desembre, a finals de desembre, vam fer un informe sobre el que el govern en aquest moment tenia sobre la taula.
A partir d'aleshores, nosaltres s'ha acabat la nostra activitat. Estem pendents, perquè el govern ha dit que ens vol que seguim treballant, i nosaltres estem a l'expectativa en aquest moment doncs, que es formi aquest govern. Que jo crec que és important que un dels temes que es prengui seriosament és aquest, perquè són moltíssims diners. Bé, i anem a parlar d'aquests fons Next Generation. Llavors, a mi m'agradaria començar dient que aquests fons són excepcionals. Són molt excepcionals. I són excepcionals per diversos motius. Però m'agradaria destacar-ne tres. Tres motius pels que aquests fons són excepcionals. El primer, evidentment, perquè són molt grans, és a dir, pel volum. No? Estem parlant de que a Espanya li toquen 140.000 milions d'euros. 140.000 milions d'euros. D'aquests 140.000 milions, una mica més de la meitat, 73.000, són un donatiu. És un donatiu que la Unió Europea li fa a Espanya. La resta és un préstec. Bueno, molt bé. Oblidem-nos del préstec. Oblidem-nos del préstec, entre altres coses, perquè l'Estat té 6 anys per acceptar aquests fons i el govern espanyol ja ha dit que en el que li queda de legislatura, que són aquests 3 primers anys, ell vol el donatiu. Els préstecs, el proper govern ja decidirà si els vol o no els vol. Ell vol el donatiu. Per tant, anem a fixar-nos exclusivament en aquests 73.000 milions d'euros que la Unió Europea li regala a Espanya. Bueno, quan són 73.000 milions? A la gent normal, que som, suposo que tots els que estem aquí, a partir de una certa quantitat de milions ja tot és molt gran. No? Bueno, perquè tinguem una idea del que són 73.000 milions d'euros. El paradigma de l'ajut extern que rep un país i que l'ajuda a reconstruir-se és el Pla Marshall. El Pla Marshall és el paradigma, no? O sigui, quan es diu després d'un terratrèmol, aquest país necessita un Pla Marshall, després d'una crisi molt gran, aquest país necessita un Pla Marshall, no? Volem dir, necessita un ajut que sigui definitiu, no? Bé, el Pla Marshall és un donatiu, va ser un donatiu que els Estats Units van fer a una colla de països d'Europa de l'Oest després de la guerra, de la Segona Guerra Mundial. Els països estaven devastats, la infraestructura estava destruïda, una part important de l'economia i de la indústria doncs, estava en mal estat, etcètera, etcètera. I els Estats Units van dir, bueno, escolta, us faig un donatiu perquè us reconstruïu la vostra indústria, la vostra infraestructura, les xarxes elèctriques, etcètera, etcètera. Aquell donatiu, que es va donar al llarg de 4 anys, si no m'equivoco, de l'any 1948 al 52, en fet, van ser 4 anys, va consistir aproximadament en el 2% del PIB del país receptor. És a dir, Bèlgica va rebre aproximadament el 2% del PIB de Bèlgica. França va rebre aproximadament el 2% del PIB de França. Molt bé. Per tant, si Espanya en aquest moment hagués de rebre un pla Marshall, hauria de rebre el 2% del seu PIB, que són 28.000 milions d'euros. El seu PIB són 1.400 milers de milions, per tant, 1,4 bilions, o sigui, 1.400 milers de milions, el 2% d'aquesta xifra serien 28.000 milions d'euros. Això seria un pla de Marshall. Doncs Espanya està a punt de rebre 73.000. És més del doble, gairebé 3 plans Marshall. O sigui, nosaltres estem a punt de rebre l'equivalent a gairebé 3 plans Marshall. A més, de préstecs, deixant-nos de banda. Per tant, estem parlant d'una xifra colossal. Una xifra que és una d'aquelles coses que només passen una vegada cada generació, com a molt. No? I, per tant, estem parlant d'una cosa absolutament excepcional. El segon motiu pel que aquests fons són excepcionals és perquè la Unió Europea, per fer-nos aquest donatiu, s'endeuta.
És la primera vegada que la Unió Europea s'endeuta per fer política. Fins ara, el que la Unió Europea feia era, tenia un pressupost, cada estat li tocava una part, li toca una part, els estats ho aporten i la Unió Europea, amb aquests diners que rep dels estats membres, els reparteix, no? Els torna a repartir, els dedica a certes coses. Aquesta vegada no. Aquesta vegada la Unió Europea s'endeuta. S'endeuta concretament per 750.000 milions d'euros. Que la Unió Europea haurà de tornar entre els anys 2028 i els anys 2058. Per tant, quan el Fons de Next Generation, una interpretació, diguem, una mica podria dir, còmica del tema, és dir, això ho pagarà la propera generació, no? Bé, per què és important que la Unió Europea s'endeuti per fer això? Home, pels politòlegs, això és molt important perquè és la primera vegada que la Unió Europea assumeix un risc, que és un risc solidari, en el fons els països del nord assumeixen un risc per cobrir els països del sud. Els més exagerats diuen que això és un moment hamiltonià, és a dir, és realment un moment en la construcció de la Unió Europea política, no? Perquè hi ha una unitat de riscos, no? Però, bueno, des del nostre punt de vista, que som economistes, des del nostre punt de vista, això és important per una senzilla raó. Perquè la Unió Europea té un gran, gran, gran incentiu per assegurar-se que nosaltres utilitzem aquests diners bé. Perquè la Unió Europea, a partir de l'any 28, haurà de tornar aquests diners. I com s'ho farà per tornar-los? Demanant-los als estats membres. Per tant, demanar-los a nosaltres, entre altres. I el que no pot ser, no és sols que d'aquí 20 anys o 15, 20, 30 anys nosaltres no estiguem en condicions d'ajudar la Unió Europea a tornar aquest deute. El que no pot ser de cap manera és que d'aquí 15, 20 o 25 anys nosaltres estiguem tan malament que tornem a demanar a la Unió Europea un rescat perquè és que no podem pagar les nostres pensions. Per tant, la Unió Europea té un incentiu molt gran per assegurar-se que nosaltres aquesta vegada utilitzem els diners d'una manera productiva. És a dir, que la nostra economia esdevingui una economia més productiva. En la seva terminologia, més productiva, més resilient, més sostenible, no? I, com a mínim, els països del nord d'Europa han dit estarem amatents a veure què feu amb aquests diners. I, de fet, el donatiu no està exempt de condicions. I, concretament, els estats membres tenen fins al 30 d'abril per enviar a la Unió Europea el seu programa. I aquest programa ha de ser aprovat per la Unió Europea. I, per tant, l'estat espanyol ja va enviar el mes de novembre o desembre, va enviar un esborrany, és un document que es troba a la xarxa que es diu Espanya Puede, però no ha enviat el programa definitiu. Aquest programa definitiu ha de ser enviat, estudiat, analitzat i aprovat. I no sabem si l'aprovarà o no. I fins i tot si ho aprova, la Unió Europea ha dit estaré molt a sobre d'aquests temes. A banda que ha dit, escolta, nosaltres haurem de fer les reformes pertinents. I quines són aquestes reformes pertinents? Les reformes per assegurar-se que d'aquí 15, 20, 25 anys Espanya no estarà en disposició d'ajudar i no en necessitat de ser ajudada. Per tant, això és una nova important. I la tercera raó per la qual aquests fons són importants o són excepcionals és perquè és la primera vegada que la Unió Europea es proposa fer política industrial d'una manera seriosa o d'una manera massiva. La Unió Europea ha fet moltíssima política agrària o agrícola. Moltíssima política agrícola. Ha fet moltíssima política de reequilibrament territorial. Ha fet bastanta política de recerca. Però política industrial n'ha fet molt poca. Molt poca. I n'ha fet molt poca perquè la política industrial sempre entra en col·lisió amb la defensa de la competència, amb el mercat lliure, no? Entra en col·lisió amb els ajuts d'Estat, no? I a la Unió Europea
la comissió, el comissionat més important, segurament el més potent, és el de la competència. I, per tant, la comissionat de la competència sempre ha estat perseguint els ajuts d'estat, que els estats no posin diners a l'empresa privada perquè això distorsiona la competència. Ara el que s'està plantejant és el contrari. És a dir, un dels motius dels fons Next Generation es parla molt del Covid, Però aquests fons Next Generation tenen relativament poc a veure amb la Covid. El Covid és, podríem dir, ha donat l'oportunitat. Però en realitat el seu objectiu és fer política industrial. És a dir, la gran preocupació que hi ha darrere d'això és que Europa es quedi descavalcada de la cursa tecnològico-industrial amb Estats Units i la Xina. I aquí el que es vol fer és posar diners públics a l'empresa privada per tirar endavant projectes realment innovadors. Per tant, aquests són els tres motius, com a mínim, pels que aquests fons són excepcionals. I nosaltres hem de veure, una persona com jo, de la meva edat, ja no tornarà a veure res semblant. No tornarà a veure res semblant perquè quan jo mori, la Unió Europea estarà tornant aquests diners. No? Bé, la Unió Europea vol una economia més productiva, més sostenible, més resilient. I ella ho focalitza amb dos grans objectius: la digitalització i la transició ecològica. O sigui, per entendre's, la descarbonització. No? Ell el que diu, escolteu, aquests fons s'han d'utilitzar sobretot digitalització i descarbonització o transició ecològica. I, de fet, una de les condicions, diu, un mínim del 20% dels fons han de ser dedicats a digitalització, un mínim del 37% ha de ser dedicat a transició ecològica. Hi ha altres coses, Hi ha altres coses. Bé, bueno, anem ja, fet aquesta introducció, anem una mica al tema espanyol. En Espanya, ja he dit, li toquen 140.000 milions. Aquest govern ja ha dit que el que vol són els 73.000 que li corresponen de donatiu. Aquí simplificaré una mica perquè els fons... Aquí hi ha quatre fons, en realitat, però jo parlaré de tots com si fossin una unitat, perquè en realitat el més important, que és el mecanisme de recuperació i resiliència, és la majoria. Jo parlaré com si tot fos això. Ja dic que és... pels preciosistes estaré perdent detalls, però jo crec que no són importants. Si algú vol preguntar, que em pregunti. A veure, llavors, la Unió Europea li ha dit a Espanya: escolta, tu m'has de fer un pla, jo te l'haig d'aprovar, aquest pla. I, evidentment, la Unió Europea ha donat unes indicacions. Això ha donat a tots els estats. Ha donat una sèrie d'indicatius, en diuen flagships, que són com a recomanacions, no? De dir, escolta, això ha de cobrir temes d'educació, temes d'equilibri territorial, etc. Espanya ha fet, ja ho he dit abans, un esborrany de programa que es basa en 10 polítiques pilars, li diuen, polítiques pilars. Surt una mica de tot, però ja dic, hi està per fer el programa definitiu. Ara bé, anem ja a la gestió d'aquests fons. La preocupació més gran que té el govern espanyol, jo diria que és pràcticament obsessiu, que té el govern espanyol és l'execució dels fons. És a dir, el gran perill que té aquest govern és que s'acabi la legislatura d'aquí 3 anys, en principi, si no s'acaba abans, i que se la pugui acusar de que no ha aprofitat aquests fons. És un perill raonable, perquè l'estat espanyol, quan executa fons comunitaris, fons que li arriben de la Unió Europea, doncs és normal que executi un 30%, un 40%, un 50% dels fons. No és que tots els països d'Europa executin el 100%, ni molt menys. Però el track record d'Espanya és molt baix. I, per tant, doncs en aquest cas, és una quantitat de diners enorme. El sistema públic de gestió de recursos a Espanya és molt lent, és molt garantista, és molt farragós, és molt dificultós. I, per tant, és fàcil que es passin els mesos i això no s'hagi executat. I el calendari,
és bastant exigent, perquè aquests fons l'any 2023 han d'estar assignats, és a dir, han d'estar assignats, vull dir, consignats a algú, no? Entre l'any 21, l'any 22 i el 23, aquests 73.000 milions d'euros han de tenir un destinatari. Han de ser adjudicats a algú, alguna obra, algun el que sigui. I el 31 d'agost del 2026 han d'estar executats, han d'estar justificats. Això probablement al govern no li importa tant. El que li importa tant és que l'any 2023, al final del 2023, els 73.000 milions han d'estar executats. I el gran perill que té és que dels 73.000 s'hagin executat 30.000, 35.000, 40.000. Perquè això seria un enorme fracàs col·lectiu, s'hauria perdut una oportunitat i políticament seria un enorme fracàs. Això és molt important perquè el govern espanyol, gran part de les coses que està fent i com ho està fent és degut a aquesta obsessió. És a dir, jo em temo, i m'agradaria molt equivocar-me, que en aquest moment el govern espanyol està protegint-se més, té més por de fer-ho malament, té més por del fracàs, està més obsessionat en no fracassar, en no perdre, per entendre's, que en guanyar, que en aprofitar aquesta oportunitat perquè realment Espanya es transformi en un país més productiu. És com l'equip de futbol que surt al partit de tornada a defensar l'empat, per entendre's, no? A defensar l'empat, que ja sabem que això molt sovint acaba malament. No? Doncs una de les coses que ha dit el govern espanyol és que el 50% aproximadament l'administraran les comunitats autònomes. Bueno, això per què ho ha fet? Home, perquè ha fet, perquè aquest govern, podríem dir, està compromès amb la Constitució, que diu que Espanya és un país autonòmic, etcètera, i a més, doncs, se'n fa gala, no? Però, a part, ho està fent perquè és una manera de treure's pressió. És a dir, és enormement difícil, i de fet els experts ho diuen, l'administració central de l'Estat és incapaç d'administrar 73.000 milions d'euros en 3 anys, és incapaç, no té prou funcionaris, no té capacitat. No? Una manera és agafar la meitat i dir comunitats autònomes, aquí ho teniu. Després parlarem de la part de les comunitats autònomes. Ara anem a la part que administra l'Estat, l'administració central de l'Estat, aquest 50%. Què farà l'Estat amb aquest 50% dels recursos? Per simplificar, farà 3 coses. El programa inicial, la figura que ha cridat més l'atenció, perquè és l'única que és novedosa, és els PERTEs. Planes estratègics de transformació i resiliència, penso que sí. I reconstrucció, de reconstrucció i transformació econòmica, PERTE. Això es defineix en un reial decret, llei, que va sortir el 31 de desembre, es defineix com projectes privats que necessiten un suport públic i, per tant, es converteixen en projectes público-privats. No? Projectes molt importants, molt innovadors, amb una gran capacitat d'arrossegament sobre la resta de l'economia, la frontera tecnològica, una mica l'aristocràcia dels projectes. No? Això, aquests haurien de ser els projectes que, podríem dir, caracteritzessin l'aplicació d'aquests fons. No? Són projectes molt transformadors. Bé, el Ministeri d'Indústria va demanar unes expressions d'interès, unes idees, per dir, a veure, qui té projectes? N'ha rebut 750. I sembla que tot això ho agruparà en 10 projectes, més o menys 10 macroprojectes per sectors industrials, no? O sigui, automòbil, agroalimentari, farmacèutic, etc. Aviació, naval, etc. Bueno, tot està per escriure en aquest tema. Tot està per escriure. L'únic que s'ha dit és que l'automoció i concretament el tema de l'electrificació de SEAT i la fàbrica de bateries serà el primer PERTE, tot el que és aquest assumpte. És una boníssima notícia per Catalunya,
És una boníssima notícia per Catalunya, perquè, a veure, Catalunya aquí, com tota Espanya, té dos objectius. Una, defensar el que es té, que no caigui, i dos, conquerir el futur. És a dir, defensar la indústria existent, conquerir la indústria que no existeix, no? I, home, la indústria de l'automòbil és una indústria molt important a Catalunya, però és una indústria que penja d'un fil. Aquest fil es diu electrificació. Les fàbriques d'automòbil que no s'electrifiquin, o sigui, que no passin de fabricar cotxes de combustió interna a cotxes d'automòbil, estan perduts. Estan perduts. I probablement l'electrificació suposarà que s'obriran fàbriques. De fet, Nissan, s'ha anunciat el tancament de Nissan precisament com a conseqüència de l'electrificació. I és que un cotxe elèctric és molt més senzill de fabricar que un, perquè és mecànicament molt més senzill que un cotxe de combustió interna. I, per tant, sobrarà capacitat industrial. Sobrarà capacitat industrial a Europa. I, per tant, sobraran fàbriques. Per tant, que SEAT, que és la nostra fàbrica d'automòbil, hagi anunciat que s'electrificarà, que fabricarà cotxes elèctrics, etcètera, etcètera, i que, a més, exigeix que hi hagi una fàbrica de bateries aquí a la vora. Ja veurem on va aquesta fàbrica de bateries. Però, en definitiva, això és una excel·lent notícia. Bueno, ja el tenim el primer PERTE. Els altres PERTEs de tot per escriure. Però, bueno, se suposa que hi haurà projectes d'aquesta naturalesa, etcètera, etcètera, que s'executaran. Bé, hi ha una colla d'empresaris que han enviat projectes, estan pensant, etcètera, etcètera. Però això segurament, segurament, serà una part molt petita dels 73.000 milions d'euros. Perquè en el pressupost del Ministeri d'Indústria per aquest tema n'hi ha 110 enguany. I l'any vinent seran 340 i l'altre any seran 300. Estem parlant aquí de 600-700 milions d'euros. Els que en principi es dedicaran a aquest tema. Ja ho veurem, ja ho veurem. Està tot per escriure. La segona cosa que farà l'Administració Central de l'Estat és donar suport a projectes innovadors, projectes interessants, però que no tinguin l'envergadura, per entendre's, d'un PERTE, no? I això com es farà? Es farà de la mateixa manera que sempre, sols que amb més diners. És a dir, els ministeris tenen una sèrie de programes, que si el CEDETI, que si l'IDAE, que si l'Impulsa PIME, etcètera, etcètera, i el que faran serà posar-hi més diners i fer el mateix de la mateixa manera. Per què faran el mateix de la mateixa manera? Una mica també pel que he dit abans, perquè l'obsessió és executar. Executar els diners, executar els recursos, executar. I si tu vols executar i tens por de no ser capaç, de que la màquina no doni per tants diners, no sigui capaç d'administrar-los, doncs el que no vols fer és fer invents, perquè un invent doncs, pot descarrilar i primer pot costar d'implantar. Per tant, el que veurem segurament, ho dic per de cara als empresaris que més o menys saben el que és un CEDET i el que és una NISA o tot això, el que veurem serà els mateixos instruments amb més diners. I el gruix, i això no tenia per què ser així, i probablement no havia de ser així, però serà el gruix del que es gastarà, dels recursos que dedicarà l'Estat, serà a obra o acció pròpia de la pròpia administració. És a dir, per exemple, en els pressupostos del 2021, doncs, Adif té assignats 2.000 milions d'euros, se suposa que per fer, doncs, per fer més via fèrria, per entendre's, no? I les dotacions per ensenyament doncs, són importants, etcètera, etcètera. És a dir, per exemple, es vol aprofitar per introduir la gratuïtat del 0 a 1 anys, no? Del 0 a 3 anys, perdona, del ensenyament infantil de 0 a 3 anys. És a dir, el gruix anirà a despesa pública que es traduirà en contractacions de personal i en licitacions d'obra. Obra, contractes, subministraments, etcètera, etcètera. Els pressupostos generals de l'Estat està dibuixat, diguem-ne, en quines partides van els diners del primer any, que són 27.000 milions, però amb un grau d'inconcreció molt gran. I quan parles amb els responsables dels ministeris, doncs et parlen amb una gran inconcreció perquè estan escrivint, encara estan escrivint tot. I la resta, l'altra meitat,
S'ha dit que ho faran les comunitats, i dic que les comunitats autònomes també són ens locals, eh? La Gruix, evidentment, són administracions autonòmiques, però també hi ha, segurament, diputacions, ajuntaments, etc. Bueno, a veure, aquests estan a l'expectativa. Aquesta és l'expectativa, perquè ningú no els hi ha dit tindràs tants diners per fer tal cosa. Se'ls hi ha dit els temes de la teva competència els executaràs tu, poden anar als pressupostos generals de l'Estat i veure allà que hi ha una partida que diu transferència a les comunitats autònomes, doncs, per exemple, 660 milions o ens locals, perdona, ens locals, 660 milions per temes turístics. Bueno, però temes turístics són molts, no? Per tant, els ajuntaments, igual que les comunitats autònomes, estan a l'expectativa de que el Ministeri els digui, mira, escolta, aquí tens tants diners per fer tal cosa amb aquestes restriccions. I, escolta, jo et poso unes restriccions perquè és que tu m'hauràs de justificar. I tu m'hauràs de justificar perquè jo després m'hauré de justificar a Brussel·les. Per tant, jo vull estar segur que realment aquests diners es gasten d'aquesta manera. Què vull dir? Que encara estem en un moment de preparació. Estem en un moment de preparació. Per una banda, l'Estat no ha enviat el seu programa a Europa, per tant, encara Europa no li ha dit ni que sí ni que no. No pot, per tant, comprometre's. Està recollint informació, estan dissenyant a veure què han de fer i les administracions territorials, diguis autonòmiques o diguis locals, doncs també estan a l'expectativa, estan preparant-se. No? Jo ja ho he dit al començament, jo he participat, podríem dir, del procés de reflexió de la Generalitat amb una muntanya de projectes que li havien arribat, més de 1.000 projectes, en part de la Generalitat, de la pròpia Generalitat, en part d'ajuntaments, en part d'empreses privades, bueno, doncs una mica per fer una criba, no? I nosaltres el que li vam dir a la Generalitat és dir, home, en aquest moment d'espera el que és important és que tu, govern de la Generalitat, et facis una idea de què és el que t'interessa, què és el que interessa a Catalunya que es faci amb aquests diners. Què és el que s'interessa? Després ja veurem si els recursos que arriben permeten finançar-ho o no, si aquests diners els administraràs tu i tindràs prou marge de maniobra com per fer-ho, si hauràs de negociar amb Madrid, si això ho administrarà un ministeri i farà una convocatòria, això ho veurem. Però, de moment, tingues les idees clares de què és el que vols fer, de què és el que necessita el país. No? I posaré alguns exemples. Bueno, efectivament, la Generalitat va fer un informe, aquest informe i altres coses la Generalitat el va utilitzar per fer el seu programa de 27 projectes, que va dir projectes emblemàtics. És a dir, aquest procés de reflexió a la Generalitat s'està fent, podríem dir. No? Evidentment, el moment polític no és el millor, però bueno, s'està fent. No? Però jo ara aquí, per posar tres exemples de coses que creiem que són importants que a Catalunya es facin en aquest moment. Una, l'automòbil. L'automòbil, això ja ho he dit. L'automòbil és crucial. Que la SEAT fabriqui cotxes elèctrics, que hi hagi una fàbrica de bateries, si és possible, a Catalunya. I que el món científico-tecnològic, vol dir la Universitat Complutense i els centres tecnològics que dediquen automòbils, sobretot l'IDIADA, el Baix Penedès, que es preparin pel vehicle autònom, que és el que ve darrere. Això és molt important. Bueno, això sembla que va per bon camí. Un altre tema completament allunyat d'aquí. Els purins del sector porcí. Això és un tema que s'ha de resoldre. Perquè tan important com la indústria de l'automòbil és la indústria agroalimentària. I el 70, més o menys, el 3 quartes parts de la indústria agroalimentària depenen del porc. I el porc sobreviu perquè mirem a un altre costat amb l'impacte que tenen sobre els nostres aqüífers. Aquest tema s'ha de resoldre. I és un tema de sostenibilitat. Per tant, aquest tema s'ha de resoldre. Bueno, això veurem si es resol o no. Però la Generalitat, nosaltres creiem que ha de resoldre aquest tema. O ha d'aprofitar aquesta oportunitat per resoldre aquest tema. I un tercer exemple. L'escassedat d'aigua al litoral català,
sobretot a les àrees metropolitanes de Barcelona i de Tarragona, això és angoixós, és angoixós. Tornaran a venir èpoques de sequera. És més, s'aguditzaran amb el canvi climàtic. I, per tant, aquest tema s'ha de resoldre. S'ha de resoldre a base d'estalviar aigua? No. A Catalunya és un dels usos més eficients d'aigua del planeta en tema industrial i urbà, no tema agrari. En tema industrial i urbà és dels més eficients del planeta. S'ha de resoldre a base de desalinitzadores? Potser sí. Però sembla que tot apunta a que el que s'ha de fer és reutilitzar l'aigua que surt de les depuradores. És a dir, l'aigua ve dels rius, es potabilitza, es posa a la xarxa, es recull, es depura i es tira al mar. I aquí la qüestió és tancar el cercle, i això és el que se'n diu l'economia circular. No? Bueno, va per aquí, va per aquí. Ja hi ha un gran projecte per fer això. No? Això sí, això és definitiu. Això és resoldre el problema de la manca d'aigua, definitiu, i fins i tot es pot tornar a cabals al Ter. No? Aquesta mena de problemes s'han de resoldre. I també, evidentment, ja ho he dit, una cosa és defensar el que es té i l'altra cosa és conquerir el futur, no? A veure, per posar només un exemple, el Barcelona Supercomputing Center, que és un centre de primera categoria mundial en supercomputació, es veu amb cor de liderar el disseny del xip europeu d'altes prestacions. A Europa no es dissenyen xips. Per descomptat, no es fabriquen, però això, fabricació de xips, això és una cosa de Taiwan, de Corea, de Xina, etc. No? Però el disseny, la clau és el disseny. A Europa no es dissenyen xips d'altes prestacions. Pot dissenyar xips dels que estan a les neveres, però no es dissenyen els xips que estan als portàtils, els que estan als mòbils i, sobretot, els que estan als supercomputadors. No? Bueno, la Unió Europea vol que aquests xips es dissenyin a Europa, perquè, entre altres coses, és que en un xip tu no saps el que hi ha. Saps el que fa, però no saps el que fa i no es veu. I, per tant, Europa considera que una de les claus de l'autonomia tecnològica d'Europa i de mantenir-se a la punta de la tecnologia és el disseny de xips. I, bueno, el PSC diu, jo em veig amb cor de liderar el disseny del xip europeu d'altes prestacions, el de més altes prestacions, que és el que va al supercomputador. Bueno, a nosaltres ens sembla que aquesta és una oportunitat extraordinària, perquè aquí darrere d'això ja se suposa que hi haurà una indústria nova, no? Una indústria, bueno, vinculada al hardware informàtic, que nosaltres, home, en tenim bastant, diguem-ne, en tenim una cosa digna en temes de software, però no tenim absolutament res en temes de hardware. I per entrar en aquest món, doncs em sembla que seria molt interessant. Jo no voldria enrotllar-me més o allargar-me gaire més, però només voldria transmetre una última idea. Estem parlant de molts diners, molts diners. Estem parlant d'un govern obsessionat per executar. Es diu moltíssim que això serà per les empreses de l'IBEX 35, que tot això seran amiguismes, etc etc. Jo voldria transmetre una idea. Jo no dubto que les empreses de l'IBEX 35 se'n beneficiaran més que les altres, en part perquè tenen contactes polítics i en part perquè és lògic, perquè en general una empresa gran doncs té més capacitat, perdoneu que encés la llum perquè m'estava quedant aquí sense llum, no? Té més capacitat, hi ha empreses tecnològiques més avançades. És lògic que les empreses energètiques, les empreses de telecomunicacions, les empreses, no sé, un Indra, per exemple, home, doncs presentin projectes importants. És lògic, això. És lògic, a mi em sembla que és lògic. Ara, faltaran projectes. No faltaran diners, faltaran projectes. I, per tant, tothom que tingui un projecte viable, que no es desanimi pensant que això serà massa difícil, no hi haurà recursos, tot està repartit. No, no, no. Falten i faltaran projectes. Evidentment, han de ser projectes que tinguin diverses característiques. En primer lloc, que siguin transformadors. És a dir, aquí no es tracta... És possible que s'acabin finançant plaques solars a les teulades de les naus industrials o de les granges. És possible que s'acabin finançant això, però aquesta no és la idea,
La idea no és finançar plaques solars a les teulades dels edificis, perquè això no és transformador, això no transforma la nostra economia, això no es converteix en una ciutat més moderna. No? Han de ser projectes transformadors. Han de ser projectes, home, liderats, ben liderats, que vol dir que tinguin uns bons socis i que tinguin algú que se'n responsabilitza de la seva execució i que hi posa molts diners, perquè, evidentment, els fons Next Generation en un projecte privat, doncs, i segurament, bueno, podrà portar un 25, un 35, un 45%, però la resta l'ha de posar el promotor. Per tant, aquí no es tracta de tenir idees, es tracta de tenir projectes. I, per últim, un repte molt important és el tema dels terminis, perquè aquí estem parlant d'anys, és evident, estem parlant d'anys, d'acord, estem parlant d'anys, però els anys passen volant. I en un projecte industrial, igual que en un projecte d'infraestructures, els anys passen molt de pressa. I si s'ha de fer una planta nova, és pràcticament ja impossible, si no es tenen els permisos ja fets. No? Però projectes que siguin transformadors, que siguin viables i que tinguin i que estiguin ben armats, ben travats, d'aquests en faltaran. En falten i en faltaran. I, per tant, en aquest moment en què les administracions públiques estan reflexionant, estan pensant com s'ho faran per administrar tot això, és el moment en què els promotors de projectes, i concretament els empresaris, han de pensar si realment ells tenen un projecte d'aquesta naturalesa i el poden proposar, perquè aquest és un tren, ja dic, això és un tren excepcional, és un tren que passa ara i és un tren que quan hagi passat és possible que les administracions públiques hi faci molt de fred, perquè els diners s'hauran de tornar i el deute s'haurà acumulat. I, per tant, possiblement, ja dic, ara venim una època que hi haurà molts diners, però després farà molt de fred. I, per tant, ara és el moment, si volem, col·laborar a una tasca important, que és la transformació de la nostra economia. I això és tot. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. I insisteixo que si algú vol fer alguna pregunta, doncs estaré encantat d'intentar respondre-la. Moltes gràcies, Miquel, per aquesta exposició tan clara. Bé, bueno, com som, no m'has sorprès, les fas sempre així i, per tant, estem molt reconeguts de que hagis fet aquesta exposició tan clara. Però no veig de moment que hi hagi escrit... Bé, hi ha algú que hi ha escrit, si et sembla. Jo faré de locutor llegint el que escriuen els nostres col·laboradors. El primer, l'Antoni Montserrat, el nostre anterior secretari de la Societat Catalana d'Economia, pregunta: què es pot fer en transformació urbana? Aviam si sobre aquest tema de transformació de les ciutats pot fer alguna cosa. A veure, sí, efectivament. En principi tot, perquè una de les prioritats o de les guies, de les indicacions que dona la Unió Europea és transformació urbana i, concretament, l'Espanya, ara no tinc al davant, desgraciadament, les 10 polítiques palanca, que diu, o pilars, però l'agenda urbana, el que en diuen agenda urbana, forma part d'aquest procés. És a dir, tot el que és mobilitat més sostenible a les ciutats, ciutats intel·ligents, tot això entra de ple, per descomptat, optimització energètica als edificis, etcètera, etcètera. Tot això forma part, diguem-ne, del cor d'aquest projecte, sens dubte. Moltes gràcies, Miquel. Tu, com que estàs en l'Ajuntament de Barcelona, potser aquí també podries liderar algun projecte. Nosaltres estem a l'oposició, però el govern municipal, diguem-ne, té les seves idees i els seus projectes, sí. Ja. Sí. En Josep Reiner fa dues preguntes relacionades amb els 27 macroprojectes que la Generalitat de Catalunya ha publicitat, no? La primera pregunta és: quina capacitat té la Generalitat per aconseguir que aquests 27 macroprojectes siguin aprovats? I, en segon lloc, quin grau de concreció tenen aquests 27 projectes?
Bueno, començo per la segona. La concreció és molt heterogènia, molt, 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 molt heterogènia. Molt heterogènia. Hi ha coses que són molt concretes i coses que no ho són tant. A veure, en aquests 20, en aquesta llista de 27, home, es nota la precipitació. Si algú s'ho mira de prop, es veu que és la típica llista elaborada per, una comissió, diguem-ne, política. No una comissió tècnica, sinó que ja són prou, podríem dir. Les comissions ja tendeixen a buscar equilibris, no? En els casos polítics, doncs, encara més, no? És molt heterogènic, és molt heterogènic. Alguns necessiten una concreció molt gran i altres, doncs, no tant, no? I quina capacitat té la Generalitat per executar-los? A veure, és molt variable, és molt variable, és molt variable. Amb tota probabilitat, ja ho he dit, en primer lloc, el govern no sabem per quins conceptes rebrà diners que haurà d'administrar ella, la Generalitat, i quin grau de llibertat tindrà per fer-ho. Primera, això ja no ho sabem, d'entrada. I segona, tampoc no sabem quines són les idees de l'Administració Central de l'Estat. Per tant, jo ho faria és a l'inrevés. Aquesta llista, per anar bé, hauria de ser, no hauria de ser el podríem dir, el punt final, de dir, jo vull fer, jo busco diners per fer això mateix. Això hauria de ser el punt de partida per dir, a veure, això serà un repartiment polític, lògicament, sotmès a pressions polítiques, i, per tant, lo lògic seria que el nou govern de la Generalitat utilitzés totes les seves eines per negociar amb el govern de l'Estat l'execució, el finançament d'aquests projectes. I, lògicament, el govern de l'Estat, en alguns casos, li dirà d'acord, perquè això m'encaixa. En altres casos, li dirà, home, doncs no m'encaixa del tot, però com que veig que els teus diputats m'apreten, doncs, bueno, parlem-ne, no? I en altres casos, li dirà, escolta, mira, d'acord, jo et financio el 50%, però l'altre 50% ho has de posar tu, no? Perquè, si no, bueno, perquè l'haig de donar el mateix a les altres autonomies. És a dir, jo crec que aquest és el punt de partida d'un diàleg que, per anar bé, ha de tenir lloc. És a dir, el govern de la Generalitat ha de tenir clar què vol, i insisteixo que aquesta llista de 27 macroprojectes és un punt de partida, perquè necessita molta concreció. I el govern de l'Estat ha de tenir clar que, bueno, ha de transformar Espanya, ha de donar comptes a Brussel·les, ha de tractar a tothom per igual. I a partir d'aquí s'ha d'establir un diàleg que sigui mútuament profitós. Però queda molta feina per fer, molta, molta, molta feina per fer, per descomptat. Per descomptat gràcies. Que un dels projectes és aquest del xip. Per posar un exemple molt concret, no? Un dels temes és el xip. El xip està hiper, podríem dir, determinat. No? Ja se sap exactament de què es tracta. El diàleg ja s'ha iniciat fa temps. Esperem que acabi bé. I, per tant, bé, ara n'hi ha altres que són molt, molt, molt més eteris, per entendre's, no? Moltes gràcies. L'Alexandre Quequi, que és soci nostre i també és de la Institució Catalana d'Estudis Agraris, està reflexionant sobre el tema dels purins. Bé, en primer lloc, dona les gràcies per la teva exposició. Però també diu, els purins és un tema que ha durat 40 anys i encara no s'ha resolt. Què creus que caldrà fer per preparar un bon projecte de resolució dels purins? Com l'enfocaries? No, això ho afegeixo jo. Què cal fer per preparar un bon projecte de resolució del tema dels purins? Bueno, jo crec que, a veure, pel que em diuen, jo no sóc expert i, per tant, no puc contestar això. A veure, pel que em diuen, de fet, ja hi ha un decret de la Generalitat que es posa seriós en aquest tema i, per tant, segons em diuen els experts, podríem dir que la pressió de l'administració pública sobre les granges ja comença a existir. I, per tant, la preocupació dels industrials per solucionar aquest tema existeix. Bé, jo l'únic que puc dir és que l'IRTA, aquest tema se l'ha pres molt seriosament, que l'IRTA ha participat en diàlegs amb els grans productors, que en la terminologia del sector es diuen els integradors, no?, els integradors, precisament per presentar un projecte que, a més, no és només de baix català, com a mínim és Catalunya i Aragó,
per mirar de solucionar aquest tema. I pel que em diuen, es fa a base de depuradores, de depuradors de plantes de tractament, no? Però, vam, existeix la tecnologia, pel que em diuen, existeix. Està perfectament feta. El que passa és que és car, evidentment és més barat tirar-ho a qualsevol lloc, i en aquest sentit, home, si les, pel que em diuen, si les plantes estiguessin parcialment subvencionades, evidentment això redueix el càpex, no? I, per tant, bueno, doncs el cost d'explotació i el cost per quilo, no? Per quilo tractat o per litre, pel com se mesuri això, doncs és més barat. Però, home, és a dir, jo no puc contestar la pregunta tal com se'm formula, però sí que puc dir que ja hi ha qui ho sap, qui ho ha fet, qui ho ha escrit i que està disposat a fer-ho. Val, moltes gràcies. Doncs ja és un bon començament. En Pere Guinjoan, també soci nostre, dona les gràcies per l'exposició extremadament clara i es refereix a la transformació del sector bancari. La transformació del sector bancari. Ell parla de que la desvinculació de la gestió del sistema de comptes i pagaments, que és de la gestió de riscos de crèdit pel costat de l'actiu i la gestió de carteres pel costat del passiu, com a transformació del sector bancari. I afegeix que diu, de les quatre grans entitats que hi ha a Espanya, dues són efectivament catalanes, CaixaBank i Sabadell, encara que hagin posat la seu social en un altre lloc, però són catalanes, no? Ja ho sabem, i tenen la gestió aquí a Catalunya. Què penses de la transformació del sector bancari que podria aprofitar aquests fons? Jo no he sentit res que relacioni banca amb Next Generation. No he sentit res. És la primera vegada que algú relaciona les dues coses. No ho sé. Home, és evident que, clar, si un dels objectius és la digitalització, evidentment, si alguna cosa està digitalitzant a marxes forçades és la banca, no? Però jo no he sentit res que relacioni una cosa amb l'altra, la veritat. Va, gràcies. En Joaquim Perramon, també membre de la Societat Catalana d'Economia i, bueno, és el nostre tresorer, és a dir, està a la Junta de Govern de la Societat. Explica sobre les multinacionals, pregunta sobre les multinacionals. S'ha parlat molt de l'IBEX, que són, en general, empreses espanyoles, i poc de les multinacionals instal·lades a Catalunya. Tu has dit, Miquel, que la primera bona notícia ha vingut de la SEAT, Volkswagen, que és d'origen capital alemany. Pregunta, què es pot fer en aquest sentit, el que se m'ha anat al... Pregunta, hi ha projectes o pot haver-hi projectes de multinacionals europees a Catalunya, a part aquest de la SEAT? Oh, tu diràs, són diners europeus. Són diners europeus. Espanya, no, encara que li toquin a Espanya, diguem-ne, són diners europeus, són mesos de legislació europea. Espanya no pot discriminar. Les administracions públiques no poden discriminar si l'empresa és de capital espanyol o de capital danès. No? És que no poden discriminar-ho. Ells han de tractar tothom per igual i el projecte ha de tenir interès. I la prova, ja dic, és començant per SEAT. No? Si SEAT diu que es vol electrificar i que vol portar endavant una sèrie de projectes, però necessita o vol ajuts, doncs, escolta, aquí està. Sí, sí, jo crec que les multinacionals és més... A veure, no ens enganyem. Aquests diners, en el fons, són diners del nord d'Europa. És a dir, a nosaltres ens toca el 5, una mica més del 5% del PIB. Una mica més del 5%, és a dir, a nosaltres ens regalen una mica més del 5% del PIB. A Alemanya el regal no arriba a un 1% del PIB. Cuidado, eh? O sigui, aquí, això és una política que ens afavoreix molt, molt. A Itàlia, a Espanya, a Portugal, ens afavoreix moltíssim. En diners que en realitat venen d'allà dalt. O sigui, que al final els pagarem entre tots, però sobretot els pagaran els d'allà dalt, naturalment, perquè són més. Home, faltaria més que una empresa alemanya que està operant aquí se li neguessin uns recursos que en el fons són alemanys. I jo crec que en el fons, jo crec que no és aliena a la disposició de, per part d'Alemanya, Holanda, etc.
a aportar diners al sud, pensar que, bueno, que les seves multinacionals també se'n beneficiaran, no? Molt bé, sí senyor. En Xavier Ferrer, que és també soci de la societat i que és president del Consell Català del Moviment Europeu, pregunta per projectes europeus que es puguin fer a Catalunya. En primer lloc et diu que felicitats per la conferència. Els projectes, diu, pregunta, han de ser nous o poden ser, per exemple, per acabar o impulsar alguns projectes europeus, com per exemple el corredor mediterrani? Sí. Ens agradi o no ens agradi, els projectes poden ser projectes començats com, per exemple, el corredor mediterrani. I estic segur que per bé o per mal, i no crec que sigui una bona notícia, crec que a Espanya hi haurà molt projecte d'infraestructura com el del corredor mediterrani que es dedicaran aquests recursos a acabar-los. I concretament, un dels projectes de la Generalitat, un dels 27 projectes de la Generalitat, té un embolcall diferent, però allà dins el que hi ha és acabar la línia 9 de metro. Bueno, es pot justificar perquè, evidentment, és fer un transport urbà més sostenible, evidentment, perquè, clar, tothom que vagi en metro doncs deixarà d'anar en cotxe o en autobús, sens dubte, és cert, això. Però sí, hi haurà molt projecte, ja dic, el corredor mediterrani o la línia de metro, que són dos projectes, diguem-ne, que fa dies que van començar, segurament es finançaran amb fons comunitaris. Insisteixo que no era aquesta la idea, el que hauria de ser el cor del projecte, eh? Però, bueno, és que potser són massa diners pel que és el cor del projecte, que seria, per exemple, l'electrificació de l'automòbil. Yeah, exacte. Perquè tu has parlat, Miquel, i ja faig èmfasi jo amb això, de que han de ser projectes de política industrial, sobretot. Cuidado, sí, però també hi ha política, l'agenda rural, en diuen, que és evitar el despoblament. És a dir, cuidado, aquí entra una mica de tot, La Unió Europea ha dit focus, digitalització, transició ecològica. Però després hi ha aquí una mica de tot, eh? I el govern espanyol ja ha posat que un dels quatre objectius és la igualtat de gènere, no? La igualtat de gènere, per entendre's, no? Que, bueno, home, un dia com avui, diguem l'endemà del Dia de la Dona, potser no és el dia per qüestionar això, no? Però, bueno, dius, home, és una mica agafat pels cabells, eh? Però, bueno, vale, tot entra, són tants diners que tot entra, no? Encara que el cor hauria de ser reindustrialitzar-nos. El cor hauria de ser la reindustrialització. Perquè si volem pagar les pensions, si volem que els nostres fills tinguin pensions, el país s'ha de reindustrialitzar. Això, diguem-ne, no hauria d'haver-hi cap mena de dubte. D'acord, plenament. L'Emili Coy també et fa la felicitació, però més llarga. Diu, gràcies per una exposició molt clara. Diu, en la línia habitual del ponent. Gràcies. Llavors, ell qüestiona la qüestió del control d'utilització d'aquests fons, del control. Diu, estan previstos mecanismes de verificació de que els fons arribin a aplicar-se a les finalitats previstes? Diu, tradicionalment hi ha hagut casos d'execucions irregulars de les subvencions europees. Sí. Jo, però, vamos, sí. Controls segur que n'hi haurà molts. Home, evidentment, amb tants diners, tant de pressa i tot això, és evident que pot haver-hi alguna mala pràctica, no ho discuteixo, eh? Ara, perquè això sempre hi pot ser, encara que ara tothom hi està a sobre, no? I, bueno, per tant, jo crec que el perill és menor, no? Ara bé, a mi el que em preocupa més és el mal ús, no l'ús, podríem dir, delictiu, sinó el mal ús. Jo crec que és molt, en aquest moment és molt més perillós que s'utilitzi legalment, però ineficientment, que no pas que s'utilitzin, que el 90% s'utilitzi bé i el 5% s'utilitzi d'una manera fraudulenta. Jo crec que no és aquest el que ens hauria de fer patir, encara que, òbviament, tothom ha de patir per tot. Una pregunta concreta d'en Joan Miquel Ortiz. Les cooperatives de consum de quilòmetre zero i les d'energia renovable es poden considerar activitats de transformació?
Bueno, cuidado. Cooperatives de consum de quilòmetre zero... Una cooperativa de consum de quilòmetre zero és una empresa, no? És una empresa. S'haurà d'haver un projecte. Quin projecte presenta aquesta cooperativa de consum de quilòmetre zero? Bueno, aquesta cooperativa, aquesta, diguem-ne, aquesta persona jurídica, no? Aquesta persona jurídica, quin projecte presenta, no? És un projecte que té capacitat d'arrossegar, és innovador tecnològicament, arrossegarà altres empreses, crearà llocs de treball d'alta qualificació, no sé, és que quin és el projecte? Quin és el projecte? Jo el puc sí dir que hi ha una empresa, no, home, no diré noms perquè em sembla que és lleig, però que està en el sector de la distribució, que presenta un projecte, ha presentat un projecte, no sabem quin futur tindrà, de producció pràcticament agrícola, de producció i transformació de producte agroalimentari a les immediacions de Barcelona, una mica amb aquesta idea de quilòmetre zero, subministrant la ciutat amb vehicle elèctric i que tot el conjunt, no, de producció agrícola, avícola, ramadera, transformació, etcètera, etcètera, tot això i transport, tot això sigui carbono neutral. Bueno, home, doncs això no sé si no sé què consideraran els que ho hagin de jutjar, no? Però, home, és un tema que jo crec que té molt d'interès. Té molt d'interès. No, moltes gràcies, Miquel. L'última pregunta que tenim ve del nostre secretari, el secretari de la Junta de la Societat Catalana d'Economia, en Xavier Ferriols, que a part començar dient que moltes gràcies per la clarificadora exposició, pel que veig, tothom veig que està d'acord amb el que t'he dit jo. Bueno, millor, sí, val. Ara anem a la pregunta. Diu, pel que veig, no tots els projectes a Catalunya es presenten a Catalunya. Està pensant segurament en el de les bateries de la SEAT, no? De la fàbrica de bateries per automòbils. Si això és així, com pot afectar la selecció que els projectes que es fan a Catalunya no es presentin necessàriament a Catalunya? Diu, es podrà reconduir? I d'altra banda, diu, s'espera que institucions com la Societat Catalana d'Economia o el mateix Col·legi d'Economistes de Catalunya col·laborin en el procés? Què et sembla? És a dir, la Generalitat, en aquest sentit, obrirà la mà a que puguem fer reflexions públiques sobre els projectes? A veure, són dues preguntes molt diferents. Una és el tema d'on es presenten els projectes. De moment no s'ha presentat cap projecte perquè encara tot això que estem parlant són futuribles. La Unió Europea farà aquest donatiu i Espanya se'l podrà gastar. I Espanya, de la meitat del que toqui, ha dit que ho passarà a les comunitats autònomes i ens locals per quan vingui. Però de moment tot això és un futurible. Però quan s'executi, el que administri l'administració central de l'Estat s'haurà de presentar als ministeris, per entendre's, o a les agències estatals que ho administrin. El que executi la Generalitat s'haurà de presentar a la Generalitat i el que executin els ajuntaments, si és que els ajuntaments fan convocatòries, doncs seran els ajuntaments. Això ja ho veurem, ja ho veurem. El tema empresarial tot apunta que serà Madrid. O sigui, una empresa que té un projecte, tot apunta que serà Madrid. Això és la primera part del que s'ha preguntat. La segona part, home, la reflexió de la Generalitat estarà oberta. A veure, jo diria que la Generalitat està molt ocupada en aquest moment, tothom ho sap, està molt ocupada en altres temes, està ocupada formant govern. Jo crec que en aquest moment el país necessita urgentment idees clares. Necessita idees clares. Quins són els projectes? No grans idees, no grans idees. El que necessitem són projectes concrets, viables i transformadors. Això és el que necessitem. Projectes, ja dic, que ajudin a que el país tingui una economia més pròspera, però que tinguin algú que el pugui liderar i que disposi de la capacitat organitzativa, del múscul financer, de les ganes de posar els diners, etcètera, etcètera, i que digui, bueno, jo necessito un ajut públic. En aquest sentit, la Societat Catalana d'Economia, el Col·legi d'Economistes, qui sigui,
jo crec que és bo que en aquest moment posi sobre la taula de dir, escolta, igual que jo he posat exemples de resoldre el problema de l'escassedat d'aigua al litoral Barcelona, al litoral català, el tema dels purins, el xip europeu, l'electrificació de l'automòbil, tot el que és el tema de la gestió urbana, etcètera, etcètera. Jo, ara és el moment de tenir idees clares, perquè d'aquí 2 anys ja serà massa tard. I, per tant, benvinguts siguin, benvinguts siguin. Ara, insisteixo, idees brillants, d'això n'hi ha moltes. El que calen són projectes, projectes realitzables. Això és molt important. I és bo que el govern rebi suggeriments, pressions de tota mena per dir fixa't en això, fixa't en això. És el moment de resoldre't el tema, és el moment de posar les bases per allò altre. Ara és el moment. Doncs moltes gràcies, Miquel. No hi ha més preguntes o observacions. T'ho agraeixo força perquè, a més, aquest acabament teu és molt important. Ah, perdó, veig una última... No. Diu, si no és... En Josep Reiner insisteix. Jo. Diu, si no és abusada la confiança, quines seran o creus que poden ser les condicions que la Unió Europea posarà a l'aprovació del programa? Crec que ja ho has dit, però si vols insistir-hi, les condicions que pot posar la Unió Europea per aprovar el programa que se li presenti. Bueno, a veure, hi ha dues exigències paral·leles, perquè la Unió Europea sempre parla amb llenguatge diplomàtic, no? I per tant, ja se sap que no es diu les coses directament, no? Però el tema de les pensions i el tema del mercat laboral està sobre la taula. Això té una lectura, podríem dir, doble, no? Però és cert que si tu fas un regal a l'Espanya de 73.000 milions, amb independència de la resta, no? I Espanya es gasta 50.000 milions, anant justet, diguem, es gasta 50.000 milions, jo crec que la Unió Europea té dret a exigir, de dir, escolta, jo vull estar segur que l'any 2030, 2040, tu no tindràs un problema gravíssim que obligarà a aturar de rescatar. Jo no sé fins a quin punt això ho exigiran. Tampoc no sé fins a quin punt tenen la solució, no? Però això per una banda. Per altra banda, bueno, la Unió Europea, i anant a lo concret, no? El del programa, la Unió Europea ha emès un munt de recomanacions sobre com han de ser aquests programes. Jo no sé fins a quin punt ho exigiran. Per posar un exemple que preocupa el conseller d'Ensenyament, que m'ho va explicar l'altre dia, no? Ja dic que un dels 3 programes que té el Ministeri d'Educació i que ha transmès les comunitats autònomes, es diu, escolta, jo et dono diners perquè facis 3 coses. Una d'elles, ja ho he dit, és contractar professorat per poder oferir l'ensenyament de 0 a 3 anys gratuïtament, públic, no? Públic. Bueno, això jo personalment, Miquel Puig, pensa que això és un objectiu extraordinàriament important, perquè si volem un país equitatiu, no es tracta de fer l'educació universitària gratuïta. Es tracta de fer l'ensenyament primari de gran qualitat i obert a tothom. És molt més important per l'equitat d'un país l'ensenyament primari que l'ensenyament universitari. Però, bueno, a mi em sembla molt important. Ara, aquest senyor, clar, el conseller d'ensenyament, el senyor Bargalló, em diu, bueno, escolta una cosa... Vale, molt bé, jo contractaré aquests professors amb aquests fons. Vale, i aquests fons potser duraran 3 anys. Potser, no ho sé, a mi em diuen que... Bueno, ja ho sé. I després, qui paga aquests professors? Qui paga aquests professors? Clar, la Unió Europea, lògicament... I el conseller Bargalló m'ho deia, diu, escolta, la Unió Europea no hauria d'aprovar això, perquè, clar, la Unió Europea el que vol és que aquests fons serveixin perquè el país sigui més autosuficient. I, evidentment, és molt bo tenir l'ensenyament de 0 a 3 anys gratuït. És boníssim. Ara, l'impacte immediat és que la Generalitat té una despesa afegida que és el manteniment de tot aquest professorat cada any. I, per tant, això
A molt llarg termini potser sí que ajuda a la sostenibilitat, però a mig termini no, a mig termini l'empitjora. La Unió Europea qüestionarà, per exemple, aquest projecte? No ho sabem, la veritat és que no ho sabem, però potser hauria de fer-ho, potser hauria de fer-ho. Yeah. Moltes gràcies, Miquel. Però resulta que quan miro encara surten més preguntes i si tens uns momentets t'agrairia que contestis o comentis el següent. Per exemple, l'Enric Fernández, el director de CaixaBank Research, també et felicita per la claretat. Bueno, n'hi ha d'altres que també t'han felicitat. Ai, ho sento. Molt bé, gràcies, gràcies a tu. Doncs, diu, només voldria puntualitzar una cosa respecte al que has dit de la banca. Diu, la banca haurà de jugar un paper important per mobilitzar cofinançament d'inversions. Evident. Perquè les ajudes no cobriran el 100%. Evident. Enric. Diu, evident, o per avançar evident. Fons que poden trigar en desenvolupar-se. Diu, a banda, diu, pot haver entitats financeres que siguin part de consorcis que presenten projectes. Per exemple, ja s'ha anunciat, per exemple, que CaixaBank està amb SEAT i Iberdrola en el tema del cotxe elèctric. T'ho posa com a exemple per dir... Potser no hi haurà transformació bancària amb aquestes ajudes, però sí que el sector bancari ajudarà amb, aquest, amb el, diguem-ne, amb la realització dels objectius dels projectes que siguin ajudats. Deixa'm fer una resposta fàcil. La banca sempre guanya. O sigui, fins i tot en aquest tema la banca també guanyarà. No, però, bueno, sens dubte... Però també se la juga. Que sí, home, que sí, home, que sí. Bueno, i a més no és veritat que sempre guanyi, perquè de vegades perds. Però bueno, era una broma. No, sí, sens dubte, sempre que es mobilitzen diners, la banca ha de jugar un paper. Jo el que volia dir és que no havia vist, diguem-ne, ningú que parlés de la banca com a, podríem dir, protagonista de la transformació de si mateixa. Això és el que jo volia dir. Ara sí, és cert que CaixaBank s'ha dit que estarà en el consorci aquest de la bateria elèctrica, efectivament. Sí, correcte. Completament d'acord. No, ja has dit abans, perdona, que la banca és d'un dels sectors econòmics que més s'ha transformat, sobretot digitalment. Tu diràs. En Francesc Artal, també membre de la societat, em diu... ens pregunta, no creus que fora bo actuar en la línia d'ampliar el sincrotó, aquest el mega ordinador que hi ha, que s'està fent, i ajudar a l'Institut de Ciències Fotòniques en la tecnologia quàntica? Donen moltes ajudes a l'empresa que innoven. I suposa, en Francesc Gartal, que seguirà fent això. Què et sembla la qüestió del 5? Bueno, mira, celebro que em facin aquesta pregunta. Això vol dir que saps la resposta. Sí, home, naturalment. No, són dues preguntes. Lo del CELS, lo del sincrotró, hi ha un projecte que hi participa el sincrotró, hi participa la Universitat Autònoma i no sé si el CSIC, per fer un centre de recerca sobre la matèria. I diguem-ne, és un projecte dels que la Generalitat està dins d'un projecte de la Generalitat, d'aquests 27, dins d'allà hi ha un projecte en què està involucrat el sincrotró. Però anem al tema de l'ICFO. I això m'interessa molt perquè, mira, ara reprenc la pregunta del senyor Hernández de CaixaBank. ICFO, que és un gran centre de recerca en fotònica, lidera un projecte que a nosaltres ens sembla molt interessant, sobre computació quàntica i de fet és sobre telecomunicacions quàntiques. És un projecte que combina computació quàntica i telecomunicacions quàntiques. I també hi està el BCC per la banda de la computació i l'ICFO per la banda de les telecomunicacions. És un projecte en el que hi participa Cellnex, l'empresa Cellnex. Bueno, i aquest és un projecte per, diguem-ne, construir a Barcelona el node d'una xarxa que vol que existeixi, que la Unió Europea vol que existeixi, de telecomunicacions basades en tecnologia quàntica. Bé, és un projecte. A nosaltres ens agradaria molt que dins d'aquesta xarxa hi hagués a Catalunya un node, perquè vol dir que
hi hauria una sèrie d'empreses que treballen en temes quàntics, és un tema de futur, és un tema que se suposa que d'aquí 10 anys doncs hi haurà una indústria al voltant d'això i bueno, doncs és un d'aquests camps a conquerir, no? Ara, aprofito que aquí surt CaixaBank per dir-li com que ens agradaria o m'agradaria a mi que CaixaBank considerés la possibilitat de participar més activament o no tan activament en aquest projecte, perquè la computació quàntica, sobretot les telecomunicacions quàntiques, a qui interessa sobretot és la banca, perquè del que es tracta és de fer unes telecomunicacions hipersegures, o sigui, que el nivell de seguretat informàtica sigui molt més elevat que el que hi ha avui dia. I un dels sectors a qui més li interessa això és a la banca, naturalment, no? I, bueno, li brindo aquesta idea. Hi ha un consorci, diguem-ne, hi ha un grup, ja dic, hi ha Celnex, hi ha l'ICFO, hi ha el BCC, hi ha un parell d'empreses catalanes, petites. Bueno, doncs potser estaria molt bé que CaixaBank s'interessés, no? I si s'interessa, suggereixo que es contacti amb el director de l'ICFO, que és el senyor Lluís Torné, i em penso que, des de el projecte segurament guanyaria si hi hagués un banc allà dins, no? I probablement CaixaBank també guanyaria perquè es familiaritzaria amb una tecnologia que sembla, tot sembla indicar, que és la tecnologia del futur. Bé, doncs ara sí que ja no hi ha més preguntes. Miquel, no em puc sumar a totes les felicitacions perquè crec que ja desborden el got. És a dir, ja no hi ha lloc per donar-te més felicitacions i agraïments. Però acabo amb el que abans havies dit. Tindrem un nou govern a la Generalitat de Catalunya d'aquí pocs dies i crec que serà convenient que aprofiti els primers dies, no els 100 primers, sinó els 30 primers dies per treballar força, presentar projectes que siguin realitzables, eficients i ben pensats perquè ens ajudin al futur d'aquest gran país que som nosaltres, que ha sigut un gran país gràcies als projectes que s'han fet durant molts anys. Potser fa 100 anys, o fa 150 anys, i fa també 50 anys. Doncs ara és el moment de fer projectes i que ens deixem de coses que ara no són tan urgents, perquè això és urgent i ens hem de posar les piles tots a treballar-hi. Crec que reflexo un pensament general. Miquel, moltíssimes gràcies. Ha estat un plaer, com sempre. I dono les gràcies a tots els assistents. Hem arribat a més de 50, gairebé 60. Crec que en una reunió presencial no seríem tants. I llavors doncs, et felicito també per l'audiència que has tingut. I nosaltres també. I amics de la Societat Catalana d'Economia, fins sempre. A reveure i bona tarda. Moltes gràcies. Adéu, Miquel. Gràcies.